Bé, gràcies, Paloma. Bones tardes a tothom. Com s'ha dit, és un plaer estar aquí a Valls. A mi sempre m'agrada molt vindre per l'Alt Camp i ara feia temps que no venia. Som aquí per donar suport a tots els encausats o en procés d'encausament o de judicialització per plantejar, donar suport a una declaració, que és la del 9 de novembre, la qual el que feia era declarar incompetent de facto al Tribunal Constitucional. Obeïmos a nosaltres mateixos, declarar l'inici d'un procés constituent i això va ser recorregut i de fet anul·lat, suspès de fet pel Tribunal Constitucional. A partir d'aquí, per tant, se planteja una situació un tant surrealista. S'està començant a imputar o a requerir a ajuntaments que han donat suport a una declaració que està suspesa i per tant, bueno, si està suspesa doncs ja no caldria continuar per aquesta via i de fet els implicats, no, els que van fer i votar aquesta declaració doncs no se mos ha dit res, no? I dius, bueno, doncs comencem pels qui has fet aquesta declaració, qui l'has votat i a partir d'aquí doncs, tot el que vingui darrere. Potser es pensen que és la manera de procedir amb el sentit de dir, bueno, comencem per baix, comencem tocant puntualment alguns elements i potser així no se'n donaran compte. El que no saben és que, sobretot l'esquerra independentista ho té molt clar, però entenc també que el moviment independentista contemporani també té aquesta visió de les coses. Som gent de carrer, som gent de la base i allò que diem sempre, no? Si toquen a una, toquen a totes. La nostra força està precisament aquí, als carrers, a les places, als ajuntaments i d'alguna manera, si pensen que fent i actuant d'aquesta manera aconseguiran doncs, fer agafar por que fem un pas endarrere o un pas al costat, com li vam demanar amb aquell, ho tenen clar, ho tenen clar. I pensem que aquesta campanya sense por és l'expressió o l'inici d'aquesta expressió de rebuig frontal amb aquest procés de judicialització, amb aquest procés de criminalització, podríem dir, per exercir uns drets absolutament democràtics. També estem aquí, i per què no diu, com a organitzant aquest acte, no? Com a Esquerra Independentista, com a CUP, candidatura d'Unitat Popular, perquè vam dir que faríem el que estem fent, és a dir, vam donar suport a una investidura, que no a un acord de govern, o almenys no a un acord de govern clàssic, per ser uns acceleradors del procés, per ser, m'atreviria a dir, segons, i en segons quins moments, jo crec que està sent així, també uns tractors d'aquest procés, sobretot en un moment on tenim una assemblea, no?, que sembla que li costi avançar, que li costi plantejar, no?, segons quines solucions de continuïtat, nosaltres ho tenim clar, i en aquest sentit vam plantejar aquesta moció de farà aviat un mes, amb una interpel·lació abans de Setmana Santa i després se va votar en moció després de Setmana Santa que va generar doncs, un petit terratrèmol dins de les estructures de poder catalanes clàssiques, sobretot d'aquells, no?, que un cop hi ha la investidura en marxa doncs, volen allò fer com una mica fa el Rajoy ara amb lo de les eleccions, no? Wait and see, anar veient, anar observant, però que no hi hagi massa saroll. Sí? Em refereixo a Convergència, el sector de Junts pel Sí, diguéssim, doncs, d'aquest tarannà d'anar passant etapes, anar fent processisme i que no hi hagi massa soroll. Nosaltres vam dir que estaríem aquí per, al passat de legislatura es va dir, no?, per estressar la dreta i per tensionar l'esquerra, o no sé com si va ser aquest l'ordre, però es va aconseguir. Aquest hem dit que veníem a ser uns acceleradors del procés i uns tensionadors d'aquest procés. Per tant, al moment que nosaltres veiem, no?, i es veu que el procés pugui entrar en un moment de decaïment, d'abatiment, de dubtes, doncs nosaltres estem aquí per plantejar que estem aquí per fer una cosa que vam dir que faríem, no?, que és avançar cap a la independència, iniciar aquest, i portar a terme aquest procés constituent i preconstituent amb aquest primer terme, i aquest acte entenem que forma part d'aquesta campanya, d'aquesta manera de fer, d'aquesta manera de ser, que és l'esquerra independentista i la CUP, i en el cas del Parlament, la CUP Crida Constituent. Com sabeu, aquesta moció que es va aprovar recentment el dia 7 d'abril plantejava una ratificació d'aquella declaració del 9N, perquè doncs, bueno, si estava suspesa, doncs vam dir doncs, una manera de tornar-la a aprovar, diguéssim, no? Perquè una de les coses que primer va fer el Parlament, que és
també bastant surrealista, perquè estem fent coses molt surrealistes últimament, és presentar un recurs, no? I dius, a veure, la declaració està dient que no reconeixem el Tribunal Constitucional, que nosaltres avançarem unilateralment i democràticament, i si a la primera de canvi que t'anulen una resolució que tu aproves i recorres amb algú que no reconeixes, doncs tot plegat presenta qüestions, diguéssim, un tant, no sé si de psicoanàlisi o no sé com diu. Diuen que des del punt de vista jurídic s'ha de fer així perquè doncs, en cas de que Europa doncs, algun moment tal, bueno, hi ha gent que encara confia que Europa un dia ens salvarà, ens donarà un cop de mà, doncs tu puguis presentar de que t'has queixat quan aquests te van suspendre la teva resolució. Però mirat des del punt de vista de moviment social, de moviment de masses, no té sentit presentar un recurs amb un tribunal al qual la teva declaració no reconeix. Sí? Per, diguéssim, passar aquesta pantalla, nosaltres vam decidir també presentar aquesta moció en aquest sentit, de dir, mos ratifiquem amb allò que vam dir, aquí estem, no tenim por, si mos heu de tancar, tanqueu-mos, no vindran més i millors que nosaltres, i no han començat per nosaltres, diguéssim. Han començat fent aquesta mena doncs, guerra de guerrilles, abans ho comentàvem, no? L'Estat no és tonto del tot, a vegades ho sembla, i en alguns casos ho és, i planteja, diguéssim, aquests tocs, no, puntuals, casualment tots de la CUP, perquè també som els que a nivell municipal, no, s'està fent aquest pas endavant, pensant-se això, no, que amilanant, no, a tres o quatre alcaldes o alcaldesses, judicialitzant a tres o quatre ajuntaments, doncs el resto agafarà por. En part ho estan aconseguint, perquè si mirem segons quins ajuntaments de quins colors, se declaren molt independentistes, però a l'hora de la veritat posen el freno de mà. I això sempre ho hem dit, estem en un moment que la independència no són flors i violes, com tenia aquesta plaça fa 15 dies. No? La independència és una cosa que implicarà uns certs nivells i depèn del moment caldrà més insistència o menys insistència de desobediència. Perquè així, ja ho vam dir fa 3 anys amb la declaració de sobirania, així ho vam dir el 9 de novembre, arran de les eleccions del 27 de setembre, que sense desobediència no hi haurà independència, perquè estarem sempre en aquesta mena de processisme continu, no? D'anar passant cicles electorals, no? Mentre alguns intenten mantindre les seues quotes de poder i ara, a més, intentar regenerar un partit podrit i corrupte com és Convergència. No? I la gent no estem aquí. O sigui, els 10 diputats i diputades de la CUP no estem aquí per fer processisme. Ni estaven els 3 d'abans, ni estem els 10 d'ara, ni els que vinguin. No? Vam dir que estàvem aquí per un moment excepcional de 18 mesos, aquest és el nostre compromís i estem al peu del canó amb tot allò que des de la gent que ens ha donat suport ens diuen que hem de fer. Per tant, hem de passar d'un moment de declaració d'intencions a través de les manifestacions, és a dir, som aquí perquè hi ha hagut tot un moviment de masses darrere que, i està present encara a dia d'avui, i estem aquí diguéssim, amb unes declaracions de bones intencions. Aquesta declaració de sobirania de l'any 2012-13, les diferents manifestacions que hi ha hagut doncs, des de l'any 2010-11 cap aquí, però hem de passar aquesta pantalla de les declaracions de bones intencions, de dir el que volem fer o dir el que volem ser i començar a ser, començar a exercir aquest ser. I això, si no es fa amb aquests processos i amb aquests moments de desobediència, no ho aconseguirem. No ho aconseguirem perquè veiem que si entrem dins de la lògica processista de l'Estat, no, que és acció-reacció, doncs aquí anirem aprovant resolucions o aprovarem lleis de pobresa, contra la pobresa energètica i el dret habitacional i a Madrid ho aniran tombant i nosaltres ho recorrerem i tornarem a fer una altra llei que per a veure si la podem desviar i mos la tornaran a tombar i això és el compte de nunca acabar. Llavors aquí hi ha un moment que mos hem de començar a plantar. I tots aquests actes de desobediència que ja han començat a fer aquests ajuntaments, sobretot copaires arreu del país, és aquesta mostra de que caldrà fer aquests passos, perquè si no, el contrari és enviar el paper a Madrid, enviar aquestes informacions que et demanen, seguir dins d'aquesta lògica estatal i nosaltres, diguéssim, doncs, anar continuant qui dia passa any empeny. I com que hem dit que estem aquí per fer aquesta etapa d'excepcionalitat política, nosaltres el que reclamem és aquesta unilateralitat i aquesta desobediència. I això està clar, és a dir, no és només fer-ho, i posar l'exemple ara, amb el plantejament, diguéssim, institucional, no? Desobeir des de l'Ajuntament, desobeir des del Parlament, sinó desobeir
amb aquestes qüestions, diguéssim, tan bàsiques per a la vida. Comentàvem aquesta qüestió del dret a l'habitatge, del dret a la pobresa energètica, i ja ens han tombat dos lleis, una llei i un decret, que defensava aquests drets bàsics. No? Tenim una que està amenaçada de suspensió, que és la 24/15, que era per intentar refer, no?, i superar aquestes prohibicions anteriors, però bueno, tenen, em sembla que són 15 dies per poder-la suspendre, i vaja, tot indica que la puguin suspendre, i si no suspenen això, suspendran el reglament quan la despleguem. No? És a dir, hi ha una qüestió que ja no és només de política o macropolítica o institucional, de defensar les institucions, que també, sinó de defensar uns drets bàsics. I aquí, si no desobeïm, la gent continuarà passant fred l'hivern que ve, i si no desobeïm, continuaran fotent gent fora de les seues cases, i si no desobeïm, cada vegada tindrem menys accés a aquests recursos bàsics per a la vida. I això jo crec que és una qüestió que cada dia més i més gent té clara. Que hi ha uns moments que ens hem d'obeir a nosaltres mateixos. I si aquí hi ha una institució, hi ha un poble, que a través d'una institució, de forma democràtica, diu que s'ha de lluitar contra la pobresa energètica, diu que s'ha de lluitar a favor de garantir l'habitatge de la gent, diu que s'ha de desconnectar d'un estat per crear un altre de millor, això, si no fem desobediència, no farem res, perquè la història ens ho ha demostrat. I acabo tornant al que deia al començament. És a dir, si ells se pensaven o es pensen l'Estat a través d'aquest procés de criminalització, de judicialització, de moment d'una baixa intensitat, d'anar tocant algunes peces, probablement hi pugui haver alguna inhabilitació d'algun alcalde o alcaldessa, se pensen que tocant a la base nosaltres ens quedarem a casa, és que no ens coneixen. Ho hem dit, ho diem i ho continuarem dient, la nostra força és la base, és el carrer, són aquests ajuntaments ara desobedients, si ens toquen a una, ens toquen a totes, sense desobediència no hi ha independència, i endavant i sense por. Moltes gràcies.